Hola, soc en Pau i he triat aquest tema dels avions perquè m'agrada molt. Ara us ensenyaré les parts dels avions. El buc és això d'almenys si li treus les ales i les rodes. Està dividit en tres parts. La cabina, que és on hi ha els dos pilots, el fusellatge, que és on hi ha els passatgers, i la bodega, que és on hi ha l'equipatge. Els avions estan fets a una fàbrica molt gran i aquest és del Barça, per exemple, aquests són de guerra i les rodes serveixen per enlairar-se i aterrar. Després les ales serveixen per mantenir-se recte i volar i el motor serveix per fer funcionar l'avió. La casa dels avions és l'aeroport. Des d'allà la torre de control vigilen el tràfic aeri. Allà només en poden portar passatgers, també poden portar mercaderies. I allà a l'aeroport també hi ha restaurants, bars i tot això perquè si es tenen d'esperar molt la gent que puguin menjar i tot això.